En un moment en què la societat dona molta importància a l'educació a les primeres edats de la vida, a la facultat volem acompanyar els estudiants de mestre perquè no siguin mers transmissors de coneixements, sinó que siguin educadors i que ajudin a desenvolupar el creixement integral dels infants de 0 a 6 anys. El més important per poder fer de mestre és que t'agradin molt els infants. I hem de preparar-nos molt i hem de treballar moltíssim perquè aquesta és la part més difícil de tota aquesta feina. I aquí a la URB ens ajuden molt perquè treballem de forma molt pràctica, ens preparen fent molts treballs, fent moltes activitats en grup i tot això que aprenem ens permet que anem a les escoles i que ho puguem posar en pràctica. Ensenyar i fer de mestre és una gran responsabilitat, és una feina molt vocacional i que per mi és la millor del món. Penso que si avui en dia puc estar aquí fent la meva feina és en part gràcies al meu pas per la facultat i als professors que em vaig trobar. El temps que em van dedicar m'ha ajudat a enfocar la meva tasca professional i a emprendre la tasca d'ensenyar amb il·lusió i amb ganes.